Això que estem veient és la nebulosa del Dofí, per la seva semblança evident al cap d'un dofí. Si el veiéssim des d'aquí, semblaria el cap d'un dofí, fins i tot es pot veure a l'ull. Això d'aquí és un núvol de pols i de gas que està expulsant una estrella moribunda que es troba just al centre d'aquesta nebulosa. Aquesta nebulosa es troba uns 5.000 anys llum de la Terra, del nostre planeta, i aquesta fotografia l'estem ensenyant avui perquè ha estat la fotografia escollida com la imatge del dia de la NASA. Aquesta fotografia està feta des del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades. Avui les veuran milions de persones. Serà una foto que es convertirà en universal. I l'autor d'aquesta imatge és un bon amic del programa, que és l'Aleix Roig. Aleix, bon dia. Bon dia, Eloi, com esteu? Enhorabona per ser escollit, perquè la teva imatge hagi estat escollida com la imatge del dia de la NASA. Quina sensació has tingut quan has sabut que era aquesta la imatge? Doncs la veritat no m'ho esperava, va ser una alegria immensa, perquè els que ens dediquem a la fotografia nocturna, a l'astrofotografia, és un gran honor poder ser publicats, ni que sigui un cop a la vida, en aquest portal. I ens ho van dir fa pocs dies i bé, alegria absoluta d'una imatge que hem estat moltíssims dies per poder capturar i veure així aquesta part de l'univers. Aleix, explica'ns una mica millor què és això, què és exactament això que estem veient aquí en aquesta imatge preciosa. Doncs això és una estrella que està morint, s'anomena tipus Wolf Rayet, és 20 vegades més massiva que el Sol i en aquests últims alers de la seva vida es desprèn de les capes exteriors i forma aquesta bombolla fantàstica que nosaltres amb telescopis, de fet està fet la imatge amb aquests telescopis d'aquí, podem capturar, utilitzant filtres d'oxigen, d'hidrogen, etc. Podem capturar aquestes tonalitats blavoses i vermelloses. Així com la veiem, no la veuríem a simple vista. És una nebulosa que ocupa la mida de la lluna plena, però els nostres ulls no són prou sensibles i per això hem d'utilitzar telescopis i càmeres i moltíssimes hores, moltíssimes nits anar acumulant senyal i tenir un cel fosc com el de Prades per poder capturar la bellesa de l'univers que ens envolta, que és que, et puc dir, Eloi, que és extraordinari poder viure-ho. Quan veus a la imatge que es comencen a configurar totes aquestes formacions i amb aquest cap de dofí, que se l'anomena aquesta nebulosa, això ha estat potser el millor premi. Una imatge que vam capturar l'any passat, el mes de gener de l'any passat, i que a més va resultar finalista del concurs de Greenwich de Londres i ha quedat la tercera imatge a nivell internacional del Premi del Públic. I de fet hem fet, fixa't, Eloi, unes tasses ja per commemorar l'esdeveniment del Parc Astronòmic. Per no oblidar-los mai. Clar, però aquesta imatge en realitat està molt lluny del que es podria veure a simple vista amb un telescopi, o vaja, a simple vista, amb un telescopi. Això és la suma de moltíssimes fotografies fetes durant moltes nits absolutament serenes, no? Quant temps has tardat en fer aquesta fotografia? He estat 58 hores. Això ha estat el resum d'uns 15 dies perfectes, sense ni un núvol, des d'aquí, des de Prades, al llarg del gener de l'any passat, anar sumant cada nit unes quantes hores. Recordem, però, que els objectes, a mesura que va avançant la nit, la Terra va fent aquesta rotació de 24 hores i, per tant, van fent un recorregut en el cel. I la gran dificultat d'aquest objecte ha estat justament que només s'alçava a 25 graus d'altura. Per tant, s'alçava molt poc i ràpidament havíem de tancar el telescopi i esperar el dia següent. Podíem fer unes 2 hores cada nit, 2-3 hores, fins a poder acumular aquestes gairebé 60 hores. I ens deies abans que aquesta estrella, que està formant aquesta nebulosa, és una estrella moribunda. Què li està passant exactament a l'estrella? Doncs aquesta estrella és una estrella molt massiva que acabarà esclatant en forma de supernova i aquestes supernoves sabem que són explosions que poden durar de l'ordre de 4 setmanes seguides. De fet, si tinguéssim una supernova propera, per exemple l'estrella Betelgeuse de la constel·lació d'Orió, podríem veure una estrella brillant tant de dia com de nit. Això seria un espectacle. En el cas d'aquesta estrella, just abans de produir-se aquesta explosió en forma de supernova, es desprèn de les capes externes i forma aquestes bombolles esfèriques pràcticament perfectes. Això es diu estrella tipus Wolf Rayet o nebulosa tipus Wolf Rayet. I una miqueta ha estat la circumstància de poder-ho fotografiar, un objecte que habitualment només es pot fotografiar des de l'hemisferi sud, però des de l'hemisferi nord, si aprofitem molt bé aquests cels nítids, una escletxa. Perfecte. Aleix, moltíssimes gràcies i enhorabona per aquest nomenament. A veure si les fotografies que vagis fent en un futur des d'aquí, des de l'Observatori, des del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades, també reben guardons com aquest. Enhorabona. Moltes gràcies per ser-hi.